El catalanisme ho tenyeix tot, des del començament del segle XX, des de la seva aparició amb el federalisme en la versió de Valentí Almirall, o en la seva versió republicana federal, o en la seva versió conservadora de la gent de la Lliga, i després s'estendrà durant tot el segle d'una forma que el trobarem contínuament en tots els grans episodis de la història d'aquest país. Des de la dictadura de Primo de Rivera fins a la Guerra Civil, passant per la dictadura franquista. En tots aquests conflictes de caràcter polític, de caràcter econòmic, de caràcter social, d'enfrontament de classe fins i tot, en tots aquests conflictes, la idea d'una identitat nacional pròpia, la idea d'un perfil nacional propi, hi és sempre present. I això explica, per exemple, que trobem elements d'aquest catalanisme, la idea d'una identitat diferenciada en llocs, diguem-ne, teòricament llunyans, com poden ser, per exemple, la creació de comissions obreres als mitjans dels anys 60. El catalanisme és un fenomen polític, transversal i interclassista, que afecta el conjunt de la societat i està present en totes les batalles que es donaran al llarg del segle XX, batalles a dreta i esquerra, per dir-ho d'alguna manera, per aconseguir que aquest catalanisme, acompanyat de programes polítics i socials diferenciats, es converteixi en alguna forma, diguem-ne, d'estructura d'estat, en alguna forma, diguem-ne, de govern propi. La Mancomunitat en època de Prat de la Riba, que és el primer intent, diguem-ne això, de fer el salt del catalanisme teòric al catalanisme, diguem-ne, d'estat, passarà durant la República amb una versió republicana esquerranista popular d'aquest catalanisme i a través de la Generalitat, primer amb Francesc Macià, després amb Lluís Companys, i passarà després al llarg de tota la batalla contra la dictadura de Primo de Rivera i després tots els intents que s'han fet i s'estan fent, diguem-ne, per redefinir el catalanisme com una eina de construcció d'un estat propi. Catalanisme en les seves, diguem-ne, versions polítiques diferents, sigui per la via, diguem-ne, d'un catalanisme més esquerranista, sigui per la via d'un nacionalisme més conservador, però que permeti, diguem-ne, la seva conversió en això que ara actualment s'anomena genèricament en una estructura d'estat.